Ara us explicaré un aspecte molt interessant del reglament de la sèrie The Library of Napoleonic Battles, que és les cartes. Les cartes, de fet, és una regla opcional, però jo, de moment, de tota la gent que he vist jugant a aquesta sèrie, tothom les utilitza, i és perquè està molt bé, donen molta variabilitat i rejugabilitat a les batalles, o el que anomenen approach to the battle, que són inclús el dia abans de la batalla i les operacions, o inclús a les minicampanyes o campanyes. Li donen molta variabilitat històrica, a més, i poder jugar diverses vegades el mateix, canviant el que podia haver passat històricament, i li donen un altre sabor a la recreació. Doncs bé, les cartes, aquí les teniu, hi ha dos mazos, un per cada bàndol. En aquest cas tenim d'aquest joc Napoleon's Will, que són de les campanyes que acaben amb Austerlitz. Són el mazo francès i el mazo de coalició. I tipus de cartes en cada mazo. Hi ha les cartes de modus, que aquí veiem les de modus franceses i aquí les de coalició, que estan com separades de la resta de tipus de cartes perquè només es reparteixen el primer torn de joc i afecten regles bàsiques, canvien regles bàsiques que per peculiaritats d'aquella batalla o campanya, i també afecten a vegades el setup d'aquella batalla o campanya. Llavors, a part de... Per això és com dos submazos, no? Les de modus, que només es reparteixen el primer torn, i la resta de cartes. La resta de cartes, que veurem, per exemple, franceses, hi ha els següents tipus. Hi ha el tipus, que aquí veurem, game card, o status, que porten una icona com uns daus. Després hi ha el tipus cartes d'arribada, arrival cards. Hi ha 4 tipus més i, de fet, tàctics i de marxa, que seria el quart tipus, però en aquest joc, que és l'últim, el desè de la sèrie, han afegit un altre tipus de carta, que són de boira de guerra, fog of war, que aquí en veiem una. Per tant, hi hauria realment 6 tipus, els de modus, i 5 de la resta. Us explico una mica què hi ha a les cartes. Per exemple, veiem a totes, el de tot, et diu el tipus, que ja ho hem vist, amb una icona corresponent a cada tipus. Hi ha 2 valors numèrics, que són, en aquell torn, el que mourà la infanteria en general, barra el segon punt de moviments de cavalleria. És a dir, els valors impresos a les fitxes de moviment s'ignoren, que acostumen a ser 4 per infanteria i 6 per la cavalleria, i es fan servir de la carta per aquell torn. Veieu que hi ha cartes amb moviment estàndard, 4-6, n'hi ha de més, de 5-7, i n'hi ha de menys. Veiem alguna de menys de 3-5, etc. Llavors, després del moviment, per aquell torn dels tropins, tenim punts de victòria. Les cartes, a part d'afectar i donar variabilitat, per compensar l'equilibri del joc, et poden donar punts de victòria a favor, en contra, o són neutrals, com aquesta que veiem aquí. Spray brings new from enemy camp. Aquesta no costa punts de victòria. 0 punts de victòria. Després d'aquesta primera informació del de tot, ve el número de la carta, que pot haver més d'una. Aquí, per exemple, aquest mazo, igual de tipus 6, n'hi ha X, 2, 3, que siguin. El nom de la carta, Formation Scattered, l'explicació del que passa, i a baix de tot hi ha simplement el número, és el número de, si s'apera alguna carta d'un altre joc, hi ha un número únic per totes les cartes de tots els jocs.
Bé, això seria més o menys l'explicació del que hi ha a les cartes. Prèviament a començar una seva batalla, en aquestes taules, per exemple, la batalla que farem ara de Dürstein, et diu pel número de carta quines no juguen o quantes no juguen de cada tipus, de cada número. En aquest cas jo he retirat les de modus i de les altres resta que no calen per la batalla de Dürstein, tant pel francès com per la coalició. He retret de la capsa. Bé, i finalment dius una mica el procediment de com funcionen cada torn les cartes. Com us he dit abans, el primer torn és l'únic torn on s'agafen cartes de modus i són les úniques que s'agafen al primer torn. Es tradueixen tant per jugar a l'event que toqui, pots escollir la que vulguis de les que agafes, els punts de moviment i els punts de victòria que guanyes, perds o neutral. I si us fixeu, aquí per exemple hi ha la taula per cada batalla o campanyeta, no? Quantes cartes agafes. En aquest cas, Dürstein, el francès, agafa dues de moda al primer torn i la coalició també. I d'aquelles que agafa en juga una i només una. El jugador, en aquest cas, ha d'elegir una de les dues que tens, la que vulgui jugar. I després, al segon torn, s'agafen el que se'n diu un bonus de cartes, a més de la que s'agafa regular del mazo restant. Les de modus ja no s'agafen més, només el primer torn. Així que al segon torn agafes una regular, que s'agafa cada torn, del mazo, més al segon torn hi ha un bonus de cartes, que en aquest cas per Dürstein, pel francès, són 3 cartes, més la regular 4 n'agafarà, coalició 2, més la regular 3. A partir d'aquí, això és el segon torn. A partir d'aquí, tercer torn i posteriors, s'agafa només una carta sempre, la regular, i a més, si ha jugat alguna carta de tàctica, com aquesta que veiem aquí, persecució cavalleria, o bé una carta de joc, com aquestes d'aquí, com els daus, doncs si el torn anterior n'ha jugat una o diverses d'aquestes, m'ha fet una de cada podria ser, n'agafes extras, a més de la regular, segons el que hagi jugat de game cards o tacticals. I així, això és a partir del tercer torn i posteriors. A l'acabar del dia, es compten els punts de victòria, se sumen i resten de les cartes. De totes, les de modo ja no es fan servir més, només el primer torn, de la resta, i un cop comptat es torna a barrejar el mazo, i si la batalla dura més un dia o és una campanya, es tornen a agafar les que toquin. Es torna a agafar una, la regular, les que toquin si s'han jugat tàctiques o de game card. I així és com funciona una mica, ja ho veurem més endavant, més d'algun detall, les cartes, la regla de cartes de Library of Napoleonic Battles.